Anna, he sentit que l'1 de gener de l'any 2023 entra en vigor una nova norma comptable que es diu IFRS 17. De què es tracta? Doncs es tracta d'una nova norma internacional de comptabilitat que regula els contractes d'assegurança. I què canvia amb aquesta norma? Tot i res, m'explico. Els clients seguiran contractant les assegurances com fins ara. No experimentaran cap canvi. Els canvis es concentren en les companyies, en la forma en què registraran els contractes, en la seva comptabilitat, i com a conseqüència, els accionistes, els inversors, veuran aquests contractes reflectits de forma diferent en la informació financera que facilitem. He sentit que és bastant complex. És un canvi molt significatiu, però com a qualsevol canvi requerirà un període d'adaptació per a tots. Mentre ara estem acostumats a escoltar conceptes com primes, comissions, sinistres, sota IFRS 17 passarem a parlar de conceptes com fluxes d'efectiu futurs o del marge de servei contractual. Fluxes d'efectiu, marge de servei... Sí, els fluxos són aquelles estimacions que tindrem que fer les companyies de les quantitats que els nostres clients ens pagaran durant la duració de les seves pòlisses, però a la vegada també de les quantitats que nosaltres pagarem als assegurats, ja sigui per una renta o un capital garantit, o també en les despeses que incorrirem nosaltres de subscripció i gestió. Just la diferència entre aquestes quantitats a cobrar i a pagar és el benefici esperat i és el que sota IFRS 17 es coneix com a marge de l'operació. Anna, i les companyies es podran registrar immediatament aquest marge dintre de les seves comptes de resultats? No es podrà, Josep. Aquí la norma el que tracta és de medir, de valorar aquests contractes en base a condicions actuals de mercat i en el que es fa referència als ingressos d'assegurança ens requereix reconèixer-los a mesura que prestem el servei. A la vegada, la norma el que vol és diferenciar els ingressos tècnics dels financers. Sona complexa, sí, la veritat. Certament. Aquí el que vol la norma és donar una major transparència i permetre una major comparabilitat entre les companyies. Moltes gràcies per les explicacions, Anna. Moltes gràcies a tu, Josep.